El pas de la Ritmus Band, Per Festalent! Rock and roll! millor moment viscut en Festalent. Va ser quan Esteve ens va elegir en el càsting. Ritmus Band, esteu en el meu equip. Lloc on gravareu el videoclip. No sabem on anem a gravar el videoclip, però serà en Xàtiva i segur que en sí superbé. Què és el més difícil de crear una cançó pròpia? Per a mi, crear la nostra primera cançó ha sigut molt especial, ja que sempre he tingut ganes de fer-ho. Ha sigut una experiència superdivertida que crec que ens ha fet millorar moltes coses de la nostra banda. Si imagineu la vostra cançó sonant en la ràdio, Si sonara en la ràdio seria espectacular. Jo la sentiria tots els matins encara que me tinguera que alçar a les 7 del matí. de l'1 al 10, en quina posició penseu que quedareu en la gran final de Festalent 3? Podrien quedar en la tercer o quart. En quina vos agradaria? Guanyar el Festalent seria un pas molt gran a la nostra carrera de la música i crec que ens duria a moltes més coses. Ritmus Band, heu fet un meravellós treball component la vostra primera cançó. Però escolteu-me, ara toca fer el videoclip. Com se l'imagineu? Pues hi ha molt de públic. Jo me l'imagino en un col·legi. Com parla la lletra de la cançó, no? Sí. Miquel? Jo me l'imagino en el castell de Xàtiva. Jo me l'imagino amb molt de foc i molta llum. Us vull donar un últim consell per a la gran final de Festalent 3 i és que gaudiu. Que gaudiu moltíssim d'aquesta actuació i que l'intenteu transmetre al jurat i al públic que se ho esteu passant superbé. Junts toquem, junts cantem, a la final ens veiem. Això sí, espere que Miquel porti el seu barret per a la gran final. Si no, no tenen res a fer. Ha!